Aquesta història comença, aquest projecte en concret, d'alguna manera neix d'un projecte anterior que vam fer l'any passat. L'any passat, per aquestes mateixes dates, vam estrenar aquest teatre un espectacle que es diu Per si no ens tornem a veure, que és una, de fet, un encàrrec que li vaig fer a l'Alícia i li vaig proposar que treballés conjuntament amb el Marc Sambola i que escrivís un espectacle per un actor i una actriu. I l'Alícia va escriure un espectacle que és una història que parla d'enamorar-se de l'amor. Hi havia molta gent que quan sortíem deia ostres, que romàntica que ets, quina idea més bonica que tens de l'amor. I jo pensava, sí que hi ha una part de mi que la té, però després també tinc l'altra. I llavors és quan vaig pensar, quan el Dani va proposar tornar a fer una altra obra aquest any, que seria molt maco fer l'altra cara de la moneda, justament. És a dir, l'any passat parlàvem de l'amor ideal, platònic, romàntic, que estem predestinats a estar amb algú i que tot és molt fàcil, i llavors aquest any volia explicar aquesta altra cara. I aleshores jo li vaig dir, crec que seria maco que el fessis amb un compositor diferent, m'agradaria molt que treballessis amb el Miquel Tejada, que és company de batalla de mil aventures musicals, i l'Alícia va dir, em ve molt de gust. Clar, quan parles de l'amor i amb una història així més aviat contemporània, que no és clàssica, bueno, finalment he optat per fer una mica de música pop, i a més amb aquests cantants que tenim, que canten tan bé, i que ho tenen, això, perquè això també és important, tenen l'estil aquest de poder fer articulacions i frasejos pop, bueno, doncs hem intentat anar una mica cap aquí. Crec que tenim ja una generació d'intèrprets, i això és completament nou, que realment no teníem fa 8 o 10 anys, que són exactament al mateix nivell actors que cantants. I quan dic això, no vull dir que no hi hagués abans actors molt bons cantants, però dic que són gent que podrien tenir en paral·lel una carrera com a actors i podrien tenir en paral·lel una carrera com a cantants, traient discs de pop rock que es gravessin i sonessin per la ràdio. És una obra que està situada l'any 1999 i que tota l'estona juga amb salts temporals dintre que estem a l'any 1999. I és com una espècie de puzzle en el que al final l'espectador encaixa les peces i entén la història, però està desendreçada. Al fer un flashback al passat, el que he fet és explicar una història a partir de records que estan com desendreçats, i en el moment en què s'endrecen, tu entens tota la història al complet. Que la música fos una part del que està parlant, o sigui, que neix, la música neix de la necessitat d'explicar alguna cosa, o de parlar, o d'una conversa. O sigui, buscar la part més teatral de la part cantada, que no la part més de soliloqui o de coreografia. És un grup d'amics que es reuneix una nit per fer un treball de filosofia en el que s'han de qüestionar preguntes sobre l'ètica i sobre la moral, sobre què és ser bo, què no és ser bo. Crec que de cop he arrencat, i és culpa meva, normalitzant molt el fet que el que us estem presentant és un musical original. I això és una cosa que passa molt poques vegades, i potser perquè venim del de l'any anterior o perquè és el nostre hàbitat o perquè creiem i ens estimem això, de cop és... però clar, no obviem això, no? És un gènere que ens costa molt que a nivell d'autoria trobi els forats al nostre país. Reivindico una vegada més, i costa molt, que el lloc on s'ha treballat tant, perquè els llocs on s'ha treballat tant perquè la dramatúrgia catalana contemporània tingui la presència espectacular que té, no s'ha aconseguit mai que el musical trobi un forat en aquests espais. No hi ha hagut mai un T6 dedicat a un musical, a l'obrador de la Beckett no es toca el gènere, a la Flyhard no han estrenat mai un musical, és a dir, l'autoria catalana és només de text, i costa molt que d'alguna manera arribi al món del musical. Llavors ens trobem amb el gènere que, com passava fa 15 o 20 anys, que l'estrena d'un text contemporani d'un autor català era una cosa com absolutament excepcional, i això ara ja no ho és, espero que amb el temps aconseguim que amb els musicals passi d'alguna manera el mateix.